Últim partit de la temporada a l'RCD Stadium. L'afició de l'Espanyol acomiadarà el curs amb el partit contra el València Club de Futbol. Un duel on els de Quique Sánchez Flores volen deixar amb bon sabor de boca els seus aficionats amb una valenta i atrevida posada en escena. Els pericos són novens amb 53 punts, a només un de la vuitena posició que actualment ocupa l'Eibar. El València ha remuntat el rumb sota la tutela de Boro i ja fa unes setmanes que es va assegurar la permanència. Ara és 13 amb 43 punts. València és un equip que, més allà de com queda en la temporada, és un equip que se construyó per estar en Champions, per jugar en Europa, per una plantilla amb un objectiu absolutament diferent. Por lo tanto, nosotros respetamos a este equipo desde esa calidad. Pablo Piatti no podrà disputar el partit per la clàusula contractual entre l'Espanyol i el València. El conjunt che arriba després de vèncer l'Osasuna en la passada jornada per 4-1. Destaca la presència a l'àrea de l'italià Zaza, que en 18 partits ha marcat 6 gols. Garay és el líder de la línia defensiva i sota pals l'especialista en aturar penals de la Lliga, Diego Alves. En els últims partits han emergit jugadors de la pedrera com Carlos Soler o Lato. Javi Fuego i Piatti van defensar els colors valencianistes les darreres temporades. L'Espanyol ha rebut el València Primera Divisió en 77 ocasions amb un balanç de 42 victòries, 14 empats i 21 derrotes. A la memòria de tots els aficionats quedarà gravat el 29 de febrer de 2004. Aquell vespre, el conjunt de Luis Fernández es va imposar per un 2-1, doblet de Tamudo, sota una intensa nevada. El curs passat va acabar amb victòria perica per 1-0 amb un cop de cap de Víctor Álvarez, mentre que el partit a l'anada va acabar amb un 2-1 local. La cita avui a les 4 de la tarda a l'RCD Stadium.